Bé, bon dia a tothom i benvinguts al segon dia de les jornades de dinamització. Avui començarem la sessió amb la ponència d'en Xavier Vila, que molts de vosaltres coneixeu. Continuarem amb 6 bones pràctiques de diferents centres del Consorci i finalment l'Alícia Companys ens farà un resum i conclusions de les jornades. En Xavier Vila ens presentarà la seva ponència per avançar en l'ús reflexions aplicades sobre els canvis dels comportaments lingüístics. En Xavier és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona i doctor en Lingüística per la Universitat Lliure de Brussel·les. És professor de Sociolingüística i Llengua Catalana de la Universitat de Barcelona. Del 2004 al 2009 va ser director de la xarxa CRUSCAT de l'Institut d'Estudis Catalans. Actualment és membre del Consell Permanent. També és director del Centre Universitari de Sociolingüística i Comunicació de la Universitat de Barcelona, membre del Comitè Científic de Treballs de Sociolingüística Catalana, del Consell de Redacció de Llengua, Societat i Comunicació i de la revista Llengua i Dret. També és membre de la Societat Catalana de Sociolingüística. Ja pots... Et dono la paraula. Moltes gràcies. Sí, ho has dit perfecte, de fet, massa i tot. Gràcies en primer lloc al Consorci i a les persones que em van convidar a venir a aquest acte. Aquest acte és especialment doncs, simpàtic per mi, perquè és una de les oportunitats que tinc de trobar molta gent coneguda. Per tant, allò, gràcies a tots els amics, els coneguts, els saludats que heu vingut aquí i els que no ens havien saludat fins ara, hola, i tant de gust. Mireu, a mi em van demanar que fes unes quantes reflexions entorn de la dinamització i del foment de l'ús. Em van donar algunes idees sobre què és el que podria estar bé que tractéssim avui. Us en faig una primera presentació perquè tingueu allò in mente de què anirem parlant. Primer us faré una prèvia, molt prèvia, perquè aclarim quan estem parlant de llengua, de què estem parlant exactament, quan estem parlant de la promoció d'una llengua, de què parlem exactament. En segon lloc, miraré de parlar una mica de per què els comportaments lingüístics costen tant de canviar i donarem algun exemple. En tercer lloc, mirarem quan és que canvien els comportaments lingüístics, en quant lloc farem una pregunta, que és retòrica, si voleu, si pot incidir sobre els comportaments lingüístics, i finalment miraré de parlar de 3 casos pràctics. Anem una mica malament de temps seguint allò de l'horari mediterrani, que es diu l'hora que comença i és bàsicament l'hora que acabes de sortir de casa, però bé, és igual, ja mirarem de recuperar-ho. Per tant, ens llançarem. I com que és molt d'hora i molts de vosaltres us heu llevat molt d'hora, a l'hora de parlar de què és una llengua m'agradaria que féssiu un primer exercici, però és curt, només uns segons, d'acord? Tanqueu els ulls. Tanqueu els ulls. Veig molta gent que encara no els ha tancat. I ara m'agradaria que, tancant els ulls, evoquéssiu quina imatge us ve al cap quan us dic, a veure, imagineu una llengua, en què penseu? Quina imatge teniu quan penseu en què és una llengua? Ai, allà al fons, que no em fan cas, amb els ulls oberts. Teniu ja una imatge? Esteu visualitzant alguna cosa? Una llengua? No l'òrgan, evidentment. Qui estigui pensant en dinar, doncs no és el moment. Vinga, obriu els ulls ja. Jo no sé ben bé què és el que heu pensat, però com que sou occidentals, i veniu d'una tradició en què la llengua fa molt de temps que hi dediquem esforços i pensem des d'un punt de vista primer filosòfic, després científic, és bastant possible que pensant en què és una llengua us hagi vingut al cap allò tan bonic d'una llengua, és un sistema de comunicació, i que hagueu visualitzat la llengua com una cosa bastant cosificada. Mireu, les llengües a casa nostra tenen... són coses que s'escriuen, tenen diccionaris, tenen gramàtiques. La llengua és una cosa externa a les persones. I és cert que les llengües són sistemes de comunicació, però com sabem tots plegats, no només són sistemes de comunicació. Les llengües són també, i en segon lloc, són coneixements. És a dir, per poder existir una llengua, cal que hi hagi gent que la sàpiga. Si no la sap la gent, no podem posar-la en pràctica. I aquesta és la tercera dimensió de les llengües. Les llengües són essencialment un comportament humà. Fixeu-vos, en realitat no hi ha tanta diferència entre parlar i picar l'ullet. És molt més complex parlar que picar l'ullet. Però fixeu-vos com en tots dos casos tenim comportaments que ens permeten comunicar-nos. Quan una llengua deixa de ser utilitzada,
deixem de parlar de llengua viva i passem a parlar de llengua morta. Hi ha moltes maneres d'estar morta, ja ho sabem. El llatí no és el mateix que l'ibèric, de l'ibèric no en tenim ni el corpus, és a dir, no en tenim ni el sistema, però no és una llengua, ni el llatí ni l'ibèric, com una llengua en sentit ple. I finalment, una llengua, què és també? Una llengua és un sistema d'idees, de representacions, de concepcions, de en diem una ideologia, o si voleu, una mentalitat. Fixeu-vos, quan algú us pregunta això es pot dir en català, la resposta més bèstia és dir, oh, i tant, mira, ho acabes de dir. Ho acabes de dir? Diu, es pot dir, pues, en català, i tant, mira, tu ho acabes de dir. Què ens està dient quan ens diu es pot dir? No ens està dient si es pot dir físicament. El que ens està dient és si pertany a allò que en diem català. Quan ens barallem per si el valencià o el lapao o el menorquí són o no són català, ens estem barallant per això, per ideologies. És important que tinguem aquestes quatre dimensions al cap, perquè, que jo he mirat de sintetitzar amb el que en dic la piràmide de la llengua, en què tenim el fet lingüístic és un sistema, el fet lingüístic també són els usos, el fet lingüístic són les competències i també són les mentalitats. I us ho exemplificaré amb un exemple bastant fàcil d'entendre. Suposo que tots vosaltres, com que teniu formació lingüística, coneixeu una mica la història de l'hebreu. L'hebreu que fa més de 2.000 anys, quan els jueus van ser duts en captiveri cap a Babilònia, va deixar de ser la llengua vernacular i va passar a ser bàsicament una llengua sagrada que prenien sobretot els homes, les dones no tant, de forma escrita, i durant uns 2.300-2.400 anys l'hebreu va ser això, una llengua que s'aprenia d'una forma molt, molt concreta, que tenia, fixeu-vos, era un sistema que s'aprenia d'una forma molt concreta, que tenia uns usos determinats i que se'n reproduïa el coneixement gràcies a unes mentalitats, una religió, de fet, un sistema normatiu. I això va durar durant 2.300 anys. Ara, què va passar quan va arribar al segle XIX? Com sabeu, va arribar el que en diuen el sionisme, un moviment que reivindicava la creació d'un país per als jueus, i un dels elements del sionisme, quin va ser? Van decidir modificar les mentalitats i els usos de la llengua que li havien permès la reproducció durant 2.300 anys. I aleshores què es va produir? Es va produir una cosa molt curiosa. En menys de 20 anys, en unes granges, els kibbutzim, els nanos es van posar a parlar en aquella llengua, van expandir la llengua, com es diu copiar un examen en una llengua de fa 2.300 anys? I com es diu fer campana? I com es diu boli? Com es diu goma? Com es diu control? Com es diuen competències bàsiques? Tot aquest tipus de coses va haver de créixer la llengua, es va desenvolupar, fins al punt que en aquests moments, després d'haver canviat les mentalitats i haver canviat els usos i la manera d'aprendre la llengua, fixeu-vos que què ha passat? Que la llengua ha canviat tant que hi ha un bon nombre d'especialistes que diuen que, alerta, és que el sistema de l'hebreu modern ja no és el sistema de l'hebreu antic, fins al punt que, com en anglès, que parlem de l'anglosaxó i de l'anglès modern, o del llatí i les llengües romàniques, hauríem de parlar de llengües diferents. Per tant, fins a aquest punt, les quatre dimensions van unides i no les podem separar. Dic això perquè, com que ens centrarem sobretot en els comportaments lingüístics, val la pena que contínuament tinguem present que els comportaments lingüístics, els usos, van lligats a la resta del sistema. Per què costen tant de canviar els comportaments lingüístics? Mireu, us dono un exemple bastant ràpid també de persistència dels usos lingüístics. Sabeu que els països bàltics, que eren estats independents abans de la Segona Guerra Mundial, van ser ocupats per Hitler, després van ser ocupats, per Stalin, després per Hitler, després per Stalin, fins que es van poder alliberar a finals dels 80. Durant aquest procés, a Letònia, que és un cas que us presento sumàriament ara mateix, hi va haver immigració induïda des de la Unió Soviètica. La intenció era bàsicament canviar la composició etnolingüística del país, i de fet es va canviar a fons. Aquí teniu les corbes en percentatges de com els letons van passar a ser gairebé minoria al seu país, mentre que els eslaus i els altres van anar creixent. Va passar el mateix a Estònia, no a Lituània. Quan es van fer independents, com que eren països que havien decidit, eren societats en què s'havia mantingut una separació molt clara, molt estrident entre els locals i els de fora, no s'havien barrejat ni els uns amb els altres ni els altres amb els uns,
havien seguit la tàctica xinesa que estan fent ara mateix al Tibet, de hi enviarem tants xinesos, ui, us respectarem molt, però hi enviarem tants xinesos que desaparecereu. Què van fer quan es van independitzar? Van aplicar polítiques de monolingüisme oficial, van vincular l'adquisició de la ciutadania a saber letó, van dur polítiques que en diuen de desrussificació i de, aquesta és més difícil de pronunciar, de desirilització, és a dir, treure tot el que recordés el rus. De fet, el rus va passar a ser una llengua optativa, i això sí, van continuar mantenint sistemes educatius per separat, i els russòfons tenen escoles en rus que posteriorment van passar a ser escoles bilingües que fan part de l'ensenyament en letó, no en rus. Els coneixements de llengües han anat canviant. Mireu, aquest és el gràfic que ens diu quin coneixement tenien els letons del rus, els letons més grans, gent de 80-84 anys, ho veieu aquí dalt, i els russos d'aquesta edat, què sabien de letó? Només el 20% deia que sabien letó. Ja veieu que el percentatge de rus dels letons va pujar molt, gairebé va arribar al 100%, no hi va arribar, són llengües molt distants. I a partir d'un moment, perdó, el de rus també va pujar, però no tant, però a partir d'un moment la cosa canvia, l'ordre canvia, que és les generacions criades després de la independència, i veieu com els nanos russòfons saben més letó que no pas els nanos letonòfons saben rus, i quan són petits ni els uns ni els altres no saben la segona llengua. Això és el canvi dels coneixements. Els comportaments, les pràctiques no han anat exactament igual. 9 anys després de la independència, si mireu les esferes d'ús, això són esferes d'ús o àmbits d'ús diferents, no cal que ens entretinguem, però les estrelles vol dir més ús o menys ús. Doncs ja veieu que el letó havia recuperat la seva posició sobretot en llocs fàcils de controlar com el Parlament, el Govern, l'Exèrcit, però ja veieu com la presència del rus continuava sent considerable, fins i tot, fixeu-vos, en el sector privat, en les empreses privades, tot i que el rus no era una llengua oficial. Les coses han continuat evolucionant, però mireu, m'interessa sobretot això. El 2008... què estaven dient els especialistes, els sociolingüistes letons més preocupats per la situació del letó? Aviam si algú li sona. Diu, una segona preocupació està més aviat relacionada amb les actituds lingüístiques internes. La tendència dels letons a usar el rus en parlar amb russos residents a Letònia, fins i tot quan els russos saben letó, una clara herència del període soviètic. I tal com diu la sociolingüista Drubiete, la passivitat dels letons en les seves tries de llengua de comunicació testimonia, d'una banda, la tolerància lingüística i ètnica i redueix les possibilitats de conflictes lingüístics. Tot es pot mirar des de moltes perspectives. Però, d'altra banda, constitueix, aviam aquí li sonen les orelles, una veritable amenaça per la integració social sobre la base del letó. És a dir, gairebé dues dècades després de la independència, les rutines de comportaments continuen reproduint-se molt més del que molta gent s'hauria imaginat si haguéssim canviat els estatus havent canviat els estatus de manera dràstica. Per què costa tant? Mireu, d'explicacions n'hi ha moltes. Podem parlar des dels costos neurolingüístics que representa haver d'assumir nous comportaments, haver de qüestionar els comportaments que ha seguit fins ara i assumir-ne de nous. Els psicolingüistes parlen de la norma de convergència, que no té res a veure amb cap partit, sinó cap a una tendència bastant universal que tenim els éssers humans a sintonitzar lingüísticament cap al mitjà de comunicació que compartim més quan estem parlant. Penseu que en el fons parlar vol dir cooperar, i per tal de cooperar hi ha un element lògic que ens diu, si vull cooperar amb el meu interlocutor, hi he de cooperar, i cooperar és posar el mínim de dificultats a la comunicació. Els lingüistes, els pragmàtics, parlen de la màxima de cooperació, que diu, primera norma en un intercanvi, donem per suposat que l'interlocutor coopera amb nosaltres de bona fe. Els sociolingüistes parlem de les normes, de com una vegada hem creat els comportaments, els anem reproduint. I fixeu-vos-hi bé,
cada dia estem integrant gent nova en la nostra societat. Gent nova vull dir nens. I què fan aquests petits éssers que ens observen a la parada de l'autobús o a la botiga? Ens clissen i veuen la contradicció entre el discurs del pare que diu no, nen, perquè el català, bla, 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 i va a la parada de l'autobús o puja a l'autobús i li diuen, i pregunta, ¿cuánto es? D'acord? De fet, els sociòlegs, aquí els sociòlegs es barallen, com sempre es barallen, per tant no ve de nou, es barallen, però la majoria tendeix a posar damunt de la taula la idea que les persones tendim a la rutina, la innovació no és el comportament per defecte. Ja veureu, amb quin peu us heu llevat avui? Quin és el primer peu que heu posat a terra? Hi heu pensat? Heu meditat? Si demano a la gent que sí i que no, suposo que el referèndum sortirà ràpid, no? I amb quina mà us heu raspallat les dents? Que no hi heu pensat? Això és la rutina. Penseu si baixeu amb ascensor o per les escales, etc, etc, etc. La nostra vida està plena de rutines, d'automatismes que ens permeten funcionar. Podríem continuar, és més barat no innovar contínuament. Ens interessa innovar en alguns camps, però la rutina ens estalvia molts diners. I fins i tot la demolingüística. Mireu, és difícil canviar la composició demolingüística d'un país. Hi ha vegades que canvia, i canvia radicalment. Mireu, el Tasmani va ser liquidat pels britànics perquè els britànics van caçar els tasmans, els senyors tasmans, els van caçar com si fossin animals, i es va acabar el Tasmani. No hi és, però això afortunadament no passa gaire sovint, els canvis són bastant més lents. Dit d'una altra manera, canviar fa mandra i per canviar necessitem incentius del tipus que siguin. Hi ha molts tipus d'incentius, cadascú té els seus i en tot cas en moments diferents, cadascú se seria incentivat per coses diferents, però en tot cas canviar fa mandra i necessitem incentius per canviar. No us espanteu, ja anem per la tercera part. Quan i com és que canvien els comportaments lingüístics? Els estudis que hem fet en sociolingüística, en les disciplines de la ciència de les llengües, ens diuen que hi poden haver d'una banda canvis sobtats, com estava dient, hi ha canvis lents, pausats. Bé, això de canvis lents, pausats, tenia jo la transparència aquesta preparada fa temps, però això que la tardor ens arriba de mica en mica, no sé si ha passat a la història. Però en tot cas, penseu que hi ha canvis externs i canvis interns, maneres de canviar internament com som nosaltres i com assumim els canvis, perquè de vegades hi ha canvis que els assumim per pebrots i hi ha canvis que els assumim perquè els volem provocar. Quins canvis contextuals ajuden quins canvis de configuració externa ajuden a provocar canvis lingüístics? Mireu, sabem que les societats autosuficients, les societats que van reproduint-se i que van reproduint els seus membres, us poso aquí la imatge d'un caserío, que ja sabeu que estan resistint ara i sempre les llengües estrangeres, començant pel llatí, deu fer 2.000 anys, diu que ja es barallaven amb l'ibèric, és a dir, ja reculava de fet el vas davant de l'ibèric, però en tot cas, fixeu-vos com és una llengua que s'ha anat reproduint, perquè el sistema productiu en realitat ha permès que s'anés reproduint. Si us agraden les pel·lícules aquestes d'intriga, heu vist pel·lícules, per exemple, com aquella dels Amish, del Harrison Ford. Què són els Amish? Els Amish són un grup de gent que per les seves conviccions religioses, no pas per la seva llengua, per les seves conviccions religioses van decidir ser no violents, a mi em cauen molt bé, són no violents, viuen a segons quines zones d'Estats Units i viuen com al segle XVIII. Van decidir aturar-se en aquell moment. O teniu els jueus ortodoxos que viuen en algun barri de Nova York i en moltes coses viuen com fa no sé quants cents d'anys. En tots dos casos han reproduït la seva llengua vernacular, una varietat dialectal de l'alemany i el judeo-alemany, i és la llengua amb què crien la canalla contínuament. A més, com que atesa la seva configuració mental de canalla en tenen molta, encara que la meitat decideixin passar-se al món modern, clar, si en tens 14 i n'hi ha 6 que es queden, la cosa suma. Penseu, els gitanos a casa nostra van trigar 500 anys a abandonar la seva llengua, ho van fer a començaments del segle XIX, i de fet ara mateix a Perpinyà els que millor mantenen el català són justament els gitanos, és això. I hi ha un altre moment evident de gent que no abandona la seva llengua, que són els que estan a dalt, és a dir, les colonitzacions enviava gent que canviava moltes coses, però no canviaven de ser els que manaven. Al costat d'això, esclar,
A vegades, us en recordeu, com que hi ha gent que ja és una mica granadeta, us en recordeu d'allò del 1992, Encuentro entre dos mundos? Per parlar de la conquesta d'Amèrica van haver de buscar una parauleta que no fos ofensiva per ells i van decidir que allà hi havia hagut una trobada. Molt bé, llegiu allò Bartolomé de les Cases i veureu què vol dir una trobada. Quan Mèxic es va independitzar, de fet, el 90% de la població de Mèxic no sabia castellà. El van aprendre després, el van crear les elites descendents dels colonitzadors castellans, bàsicament, i que van crear un estat nou exercint violència contra les poblacions autòctones. Quan més canvien els usos? Doncs canvien quan hi ha comunicació intergrupal i hi ha projectes comuns. És a dir, hem de fer coses comunes que estan per sobre de la llengua, estan per sobre de la meva adscripció grupal. Sigui guanyar un partit, que és de les coses més serioses que es pot fer quan es tenen 9 o 10 anys, sigui en un mercat veure com negociem i com comprem i venem. Els canvis són, des d'una perspectiva micro, més interna, els canvis els podem veure com a processos que de vegades tenen moments especials. Penseu en una crisàlida, una eruga que es converteix en una crisàlida, després passa a ser una papallona. Quins processos tenim i en quins moments es produeixen aquests canvis des d'un punt de vista individual? Doncs, per exemple, el primer dia d'escola, abans era molt important perquè els nens estaven molt separats de l'escola. Ara, com que els hi portem, que pràcticament no han nascut, els inscrivim, que la mare comença a estar una mica embarassada i ja ràpid a inscriure el nen, i ja els fem sentir música clàssica i els posem també un caset perquè comencin a practicar el mandarí, l'anglès no, perquè segur que el sabran. Ja no és un trauma, però treballant-hi una mica veiem que els moments, per exemple, de centre educatiu tenen una certa importància per a les persones perquè hi trobem noves xarxes i podem fer replantejaments. Quan entrem a la universitat hi ha un cert percentatge de gent que diu: mira, tota aquella llengua que vaig aprendre dels mestres potser em serveix per parlar amb gent, fins i tot, i ho fan. Quan ens posem a treballar, és a dir, l'entrada a la feina ens genera moments en què podem generar aquests moments de canvi, perquè és un procés de canvi. L'amor. Aquelles papallonetes tan boniques que van per dins dels budells, he trobat la foto, m'han dit que desagradable. Però jo això de, mireu, d'amor n'hi ha molt, de molts colors. Quan volem formar part d'un col·lectiu, no és que jo vull formar part del club de fans de no sé qui, si del Barça, sigui el que sigui, i això ens ajuda a canviar els comportaments. Hi ha moments importants de la vida de les persones, quan ens n'anem a un altre lloc i hem de tornar a crear les nostres xarxes socials. És evident que això depèn de la nostra posició, d'amb qui ens trobem, de com ens hi trobem, de si mano o no mano, des d'un punt de vista lingüístic, no només econòmic o polític. O hi ha conversions. Sant Pau, sabeu allò que anava, perseguia cristians i catacloc, i se li va aparèixer allò, em sembla que era Jesucrist, i llavors pam, va caure del cavall i se li, potser per la topada, se li va capgirar el cervell i es va dedicar aleshores a ser propagandista. Hi ha conversions, és a dir, hi ha moments sobtats de Fabra, posem alguna cosa més proper, recordeu aquella anècdota que diu que estava escrivint una carta i està posant: queridos primos. I va dir: per què queridos primos si parlem en català? I va dir: a veure, com ho faria en català? I va dir: amb què va això? Amb veu, amb va? O amb... i estimats, amb te? I va dir: tinc un problema, l'haurem de resoldre. És el que té ser de ciències, si tens un problema l'has de resoldre. Alerta a simplificar amb els canvis i els processos. Hi ha una certa tendència a dir: si canvien de centre o si entra a treballar, paf, hi haurà un canvi. Pot passar o no pot passar? Mireu, aquí teniu les dades dels canvis en les xarxes socials dels nanos de Mataró en el pas de 6è a 1er d'ESO. Hi ha un any de diferència. Tothom qui tingui nanos adolescents o tingui amics que són professors de secundària o de primària diran: oi sí, perquè a la secundària hi ha un canvi, deixen el català, etcètera, etcètera, etcètera. Bé, aquí teniu amb dades què feien els catalanoparlants, amb quanta gent parlaven bàsicament, perdó, quanta gent tenia xarxa bàsicament en català, en català o castellà, en castellà o en altres llengües, a 6è i a 1er, a 6è i a 1er, a 6è i a 1er.
els catalanoparlants bàsicament tenien xarxes en català i reculaven una mica, però una mica, els bilingües pujaven una mica d'ús del català, els castellanoparlants incrementaven una mica l'ús del castellà, i els que, on hi havia més canvis eren els aloglots, de fet eren les aloglotes, i de fet eren les aloglotes d'origen magribí, i ja només falta que us digui els noms i cognoms, que, on hi havia el canvi més important de comportaments, on realment retrocedia més el català. Per què? Home, per molts motius que no tenim del tots clars, però penseu que el moment, el pas de primària a secundària, és un moment en què, entre altres coses, hi ha canvis. Tothom m'ha entès de seguida. I això canvia l'aparença, i això genera que en les maneres que tenim de comprendre el món, això no parla català, i en canvi això sí. No és categòric, però Déu-n'hi-do. A veure, els canvis afecten persones, i això és el que vull dir. Quan parlem de canvis en els comportaments lingüístics, recordem sempre que estem parlant de persones que viuen en xarxa amb altres persones. Mireu, en sociolingüística tenim com dues grans sectes. Els que parlen dels comportaments bàsicament utilitzant el terme àmbits, com si canviéssim radicalment de comportament a cada àmbit, i els que s'inclinen més per parlar de xarxes i dir no, els canvis, les alternances, les tries diferents les fem perquè parlem amb gent diferent. No ens enganyem, les dues realitats existeixen. És a dir, hi ha unes esferes de la vida en què hi ha una sèrie de gent que fa que ens comportem d'una manera. Penseu en un jutge que segurament no sap dir la gira del llençol, un jutge català, no sap dir la gira del llençol o no sap dir com s'ha d'escurar els plats en castellà, però en canvi cada vegada que ha de fer una interlocutòria li surt auto i no sap com dir-ho en català i no s'hi troba còmode. Per tant, les dues realitats existeixen. D'una banda tenim les persones que són bàsiques a l'hora de parlar de qualsevol canvi, i en segon lloc tenim la realitat que vivim en un espai social, i l'espai social dels usos és heterogeni. I comenceu a pensar en quants espais socials us ajuden a comportar-vos. Teniu el de la família, en què us socialitzeu, és a dir, apreneu a ser persones i ensenyeu a ser persones a una gent concreta. Teniu l'esfera de la vida dels amics i els veïns, l'esfera de la vida educativa, i aneu pensant en les vostres experiències, veureu com heu canviat de manera de comportar-vos. L'àmbit associatiu, religiós, l'esfera comercial, l'esfera cultural i d'esbarjo, l'esfera sociosanitària, l'esfera laboral, l'esfera administrativa, com a usuaris aneu i heu d'anar a l'administració, l'esfera informativa, com us informeu, i aquestes relacions a més les podeu tenir de forma individualitzada, és a dir, jo parlo per mi, jo vaig a demanar el meu certificat de naixement, o a l'inrevés, jo parlo com una institució, avui soc, doncs no sé, el president de la Generalitat, que he de prendre una decisió i he de fer una operació pública, són les institucionalitzades, i a més les podem fer per canals molt diferents, sigui oral, escrit, telefònic, radiofònic, televisiu, internet, etcètera, etcètera, i en modes diferents. No és el mateix el mode interpersonal, és a dir, en què hi ha interacció immediata, que generar oferta, i sabem que l'oferta la fem de manera pensant en els clients, però els clients són allà i de moment no em contesten, i no és el mateix la relació interpersonal que la relació de consum. És a dir, quina introducció més llarga, el fet lingüístic és multidimensional. Tenim tendència, una fortíssima tendència a la reproducció dels comportaments. Per tant, sisplau, no us en desanimeu si dieu, oi, és que jo ja fa 3 mesos que intento canviar, i escolta'm, i és curiós, no ha canviat res, eh? Partiu de la base que sense vosaltres tampoc no canviaria. 3, els canvis existeixen, això va bé dir-ho. Hi ha factors interns i factors externs, hi hem de saber-hi jugar, hi ha moments que hem de saber aprofitar, hi ha processos, de vegades hi ha gent que està en el moment adequat per canviar, hi ha gent que per més que furguis, no t'hi escarrassis, aquest no el convenceràs. Mireu, seguiu la màxima aquella de els propers els vull convertir en activistes, els indiferents en propers, els reticents en indiferents i els contraris en reticents. I si seguiu aquesta màxima, viureu molt millor. Perquè veureu que, segons qui, estic pensant en algun partit polític, per exemple, home, no el convenceré, el que intenta és allò, tranquil·litzar-lo.
Penseu sempre que estem treballant amb persones, que es relacionen amb persones, i això és molt important. Penseu amb quines persones es relaciona la gent que esteu intentant convèncer. Qui té al darrere? Amb qui es relacionarà? No li feu un discurs que no pugui després compartir. I que viuen en espais socials que són heterogenis. Ara la pregunta. Si pot incidir sobre els comportaments lingüístics i com? A mi m'agrada molt la història. És un defecte que tinc, perquè en aquest món d'ara la història bàsicament és una cosa que s'ha de llançar per la borda. No ho feu, que fallets. Mireu, i també m'agraden molt els mapes, ja des de petitet m'agradaven molt els mapes. Us he posat aquí el mapa que m'ha semblat que reflecteix una mica les varietats, es pot reflectir molt millor, d'acord? Però els noms aquests en negreta ens diuen doncs, totes les varietats que estaven en ús quotidià i que es transmetien de pares a fills ara fa 100 anys, 120 anys, eren llengües que eren varietats lingüístiques amb prou entitat que s'anaven transmetent de pares a fills. Sí, ja sé que hi heu vist valencià. És igual, haguéssim pogut posar-hi pallarès i el que vulgueu. M'interessa que tinguem present que els pares vivien en aquestes varietats i les transmetien als fills. Hi havia uns àmbits allunyats en què potser feien servir una llengua oficial. Molt bé, avui dia, de totes aquestes varietats, es poden comptar amb els dits d'una mà i me'n sobren uns quants, les varietats que no tenen molt seriosos problemes de transmissió intergeneracional. No diré que ens hem quedat sols en aquest mapa, però gairebé. Els bascos han aconseguit aturar la sagnia i capgirar-la una mica. Els gallecs pobrets tenen molts problemes per aconseguir-ho i nosaltres no ens en sortim a tot arreu, però en canvi a Catalunya estem, des d'aquest punt de vista, estem molt millor que qualsevol altre. De fet, no perdem gent en la transmissió de pares a fills, que és un punt importantíssim per parlar de vitalitat de llengües. El que us vull dir és que sí, si pot incidir, qui us digui el contrari menteix. No menteix. No acaba de veure les coses en la perspectiva adequada, i és que es necessiten una sèrie de recursos que nosaltres no sempre tenim. Un exemple molt concret, aquest fa gràcia perquè quan ho diuen ells veureu que no m'ho invento jo. Durant molts segles l'italià va romandre una llengua d'elit posseïda per una minoria neta de la població. Aquí ve la cosa bonica. Les estimacions sobre el nombre d'italòfons en el moment de la unitat d'Itàlia varien entre el 2,5, és a dir, quan Itàlia es va unificar hi havia un 2,5 de persones que sabien parlar italià. Home, podem anar molt més lluny i dir que arribaven al 10%. Sí? Si avui dia aneu a Itàlia, veureu com al sud d'Itàlia s'està consumant el trencament de la transmissió lingüística intergeneracional de les últimes grans llengües no oficials, el napolità, el sard, el sicilià. En aquests moments estan deixant de parlar aquesta llengua als fills, de manera massiva. Els està passant el que va passar a la ciutat de València als anys 60 i el que va passar a Irlanda, que van ser els que ho van liderar al mitjan segle XIX. Per tant, sí, es pot. I una altra pregunta, ens interessa, perquè mireu, cadascú decideix el que ha de fer. Jo ja sé que tots vosaltres vau estudiar, com jo, que al món hi havia una cosa que se'n deia la piràmide d'edat, d'acord? Ara, estareu d'acord amb mi que això de piràmide d'edat, res, és l'arbre de Nadal, com a molt, i aviat semblarà la forma allò d'una senyora, no, això no té res de piràmide, o la Coca-Cola, una cosa així. I en aquesta piràmide tenim un sistema de reproducció a Catalunya una mica bèstia. Ens imposem una sèrie de limitacions molt, molt, molt dures, de manera que les dones que voldrien tenir fills i que estan en edat de tenir fills tenen dificultats immenses per poder tenir els fills que voldrien tenir. Alerta, que ningú no m'entengui per on no vaig. Jo no estic dient que hem de posar quotes de fills al revés del que fan els xinesos. Jo el que estic dient és que hem creat un país on fa molts anys, fa 100 anys, que fem un esforç molt gran per tirar endavant i una de les conseqüències és que ens dificultem tenir fills. I aleshores què fem? Com que també tenim un sistema econòmic que és bastant bèstia i ho acabem de veure, ho estem vivint, anem a batzegades i de vegades necessitem, vinga, hem d'importar milions de persones perquè vinguin a fer feines mal pagades, que no volen fer la gent d'aquí, clar, estan mal pagades, no la vol fer la gent d'aquí, però això ha durat 15 anys o 10 anys, després aquestes feines desapareixen i després tornen a venir. Tenim un sistema demogràfic que es deriva d'un sistema econòmic animal,
que si mai tenim l'oportunitat de replantejar, hauríem de replantejar. Si algú li vol una lectura recomanada per aquest Nadal o abans, compreu-vos Com Àustria o Dinamarca. Com Àustria o Dinamarca, de Guin Joan, no me'n recordaré els noms, i l'últim és en Puig, aquest economista que escriu a l'Ara els dissabtes, que diu, si fem un país nou, com l'hem de fer? Un consell. No teniu per què creure-us el que diu, però plantegen opcions. És a dir, no teniu per què estar d'acord amb tot, però plantegen opcions. I aquest és un punt crucial. Volem un país, entenc jo, on no sigui qüestió d'herois tirant davant una família. Perdó, els demògrafs d'això en diuen una demografia madura. A veure, per què? Mireu, des d'un punt de vista de llengua, què ens passa? Què ens passa? Això és el percentatge de persones instal·lades en l'ús del català, com més avall més ús del català i com més amunt menys ús del català. Això és 0%, d'acord? I entre el 1997 i el 2003 pràcticament no hi va haver canvi, però si ara mirem el nombre, perdó, aquí ho teniu en percentatge, però també en nombre absolut, el nombre de catalanoparlants ha baixat. La gent instal·lada en el català ha baixat. Creix el coneixement, però no creix l'ús. Per què? Perquè, una, no, la reproducció de la comunitat no funciona. A veure, no és que haguem deixat de tenir noves generacions. Al contrari, som capaços de treure parlants d'altres llengües, però no el ritme necessari perquè hi hagi creixement de la massa de parlants nadius. I tenim problemes convertint els coneixements, ara ja som més de 10 milions i tenim un rècord històric, etcètera, etcètera, que està molt bé, que és molt important, però mireu, això és la distribució de castellanoparlants, de persones de primera llengua castellana, segons la seva instal·lació en l'ús del català. I ja veieu que del 2003 al 2008, de fet, ens vam aturar molt, en nombres absoluts. És important que recordem que aquí hi ha un percentatge molt important d'hispanoamericans i molts d'aquests hispanoamericans, a més, són per primera vegada el que se'n diuen en anglès minories visibles. Els argentins aprenen català estadísticament amb més rapidesa que els equatorians, però és que la majoria dels argentins passen, primera, entren en posicions socials en què s'usa el català molt més, i dos, passen desapercebuts els catalanoparlants tradicionals. Dit d'una altra manera, mireu, perdoneu, els catalanoparlants aluglots L1, és a dir, són senyors que parlen català, però que tenen la primera llengua que no és el català, i fixeu-vos que dels només 200.000 que teníem que parlaven català el 2008, per tant, me'n falten gairebé 400.000 de gent que té altres llengües que no siguin ni català ni castellà, no aconseguim atreure'ls prou cap a l'ús del català. D'acord? Per tant, ens interessa? Jo crec que sí. Això és com els gots plens i buits. Mireu, hem tingut una dècada molt bèstia des d'un punt de vista demogràfic i hem aconseguit que no passés el que tothom havia predit, és a dir, que caigués, que reculés en tots els sentits el català. No ha passat així, però alerta a llançar coets al vol. L'ús del català entre els neoparlants creix massa a poc, i hi ha un cert risc de fractura social i fins i tot de racialització dels comportaments. És allò que us deia. Una de les coses que sobten més quan te'n vas, per exemple, al Quebec, i que aquí encara no ens passa, però que m'agradaria que ens acabés passant en molt poc temps, és quan t'asseus a una taula a la universitat i hi ha una sèrie de debats, per exemple, i parles sobre el debat de la posició de la religió en la vida pública, i hi ha posicions diferents, i trobes, de nou, aquelles senyores que van molt, o sigui, molt visibles, el francès de la qual és absolutament nadiu, perfectament, i ningú no se n'estranya. El que m'interessa a mi és el "i el ningú no se n'estranya", d'acord? Perquè són debats diferents, estan relacionats, però són diferents. Estic parlant de llengua i el que m'interessa és que assoleixin aquest nivell, i hi ha molts mecanismes que ho estan impedint. Vinga, quins són els elements que hem d'utilitzar o que podem utilitzar en una actuació que deu ser del PGPL, és de política, de gestió i de planificació lingüística?
No m'hi podré entretenir en tots perquè no tindrem temps, però us suggeriré uns quants elements que hauríem de pensar i d'alguns en parlarem una mica més de detall. En primer lloc, home, està bé saber els objectius que vols aconseguir i tenir-los clars i quins resultats estàs buscant. És també important aclarir si vull aconseguir uns objectius sobre quins comportaments tinc pensat d'incidir. És a dir, si vull aconseguir el resultat tal, sobre quin comportament lingüístic incidiré. És molt important saber els agents del canvi. És a dir, amb quins jugarem les garrofes. Les condicions de treball. Tot sovint les condicions de treball no són les més favorables. Però és igual, estem preparats per enfrontar-nos a l'enemic per terra, mar i aire, perquè sempre disposem de mitjans d'última generació que ens permeten arribar a qualsevol tipus d'objectiu i perquè sempre tenim un pla. Necessitem sempre tenir planificades, clarament planificades, les nostres actuacions. No us parlaré ni dels mitjans, ni de les condicions, ni del pla, prou feina tenim a dissenyar-lo. M'agradaria fer tres o quatre reflexions sobre els objectius, els comportaments i els agents del canvi. Mireu, quan parlem dels canvis lingüístics, jo us proposo, i si no us agrada no ho compreu i no passa res, que distingim d'una banda entre l'escala social dels canvis i l'abast social dels canvis. Per escala social entenc que hi ha canvis de tipus societaris, és a dir, macro, que afecten tota una societat. Hi ha canvis que són de nivell institucional, que afecten una institució concreta, en un sentit restringit d'institució. Ara no estic parlant de la família o de la religió com una institució. I finalment hi ha canvis més de tipus reticular o de tipus individual, de tipus micro. D'altra banda, distingim entre canvis d'abast sectorial i d'abast global. Jo us proposo, i ja ho he dit, podeu portar la contrària, que de fet diria que la feina del Consorci per molts motius no pot enfrontar-se a canvis d'escala societària. És a dir, vosaltres no podeu fer grans plantejaments del tipus pensar sobre les quotes d'immigració com fan al Quebec. No és la vostra feina, oi que no? M'equivoco? Per tant, respirem. No és això. En tot cas, sí que us podeu centrar en el que en podem dir canvis institucionals de tipus sectorial. Per exemple, és raonable que us plantegeu el canvi de la política de difusió o de la política d'oferta o de la política de contractació d'una empresa. Si estem en plena campanya de Nadal, potser volem incidir en l'oferta que hi ha de joguines en català. Dic, així a l'atzar. Se m'acut. Avui estic molt inspirat. Fins i tot us podeu plantejar canvis globals dels usos en una institució. Això és una cosa que aquí hem fet molt poc. Hem fet molt poc, entre altres coses, perquè ens fallen elements societaris. Mireu, quan jo era molt jovenet, teníem alguns professors que se'n van anar de vacances, van anar a treballar al Quebec i van tornar, havien flipat mandarines per un tubo, que es deia. Per què? Doncs perquè van tornar dient, ei, hi haurà les campanyes de francesització, hem vist les campanyes de francesització de les empreses. És superguai, perquè et ve una empresa i et diu, ei, és que vull canviar tots els usos lingüístics, i llavors contracten no sé quants treballadors d'empreses privades que es dediquen a aquestes coses, i llavors grans empreses que canvien tots els usos, i van venir aquí dient, és que hem d'aprendre a fer això, perquè com que això passarà ja. Què ha passat? Que, esclar, es van descuidar de saber que hi havia una legislació i una composició demolingüística que permetia fer això de manera massiva. I aquí això no teníem aquesta configuració d'elements. Per tant, hi va haver una certa decepció. Hi va dir, oi, no podem fer res. A vegades som una mica ciclotònics. Vull dir, venim eufòrics i llavors ens desesperem. Si mesurem bé on som, i aquest és un dels ensenyaments més importants de l'art de la guerra, un llibre que us recomano, per cert, traduït al català per la Universitat Autònoma, l'art de la guerra de Sun Tse, una cosa així, té uns 4.000 anys d'antiguitat, llegiu-lo, és molt interessant. Després us passarà com a mi, que no el sabeu aplicar, però llegiu-lo, i a més queda molt bé. Gràcies. A més, diria que podeu incidir en canvis de tipus reticular, podeu actuar sobre moltes xarxes, teniu accés a xarxes socials i podeu fins i tot ajudar
en canvis de tipus sectorial. Jo crec que la vostra tasca no és la de les conversions globals, tot i que trobareu gent que vindrà i dirà, no, és que jo he arribat, després de fer un procés, he arribat i vull modificar substancialment la meva manera de viure. Això passa? No ens enganyem, això passa. Però no, crec que no és ben bé la vostra feina, que ens enganyaríem tots plegats si haguéssiu d'aconseguir això. Per tant, a veure, plantegem-nos quins són els nostres objectius de canvi. I jo primer vaig fer jo pluja d'idees, jo tot solet, hi ha tot de canvis que ens podem plantejar. Jo no sé si els del final veieu bé, si ho aneu veient... Doncs, per exemple, que incloguin el català a la carta, és un canvi d'una institució o d'un conjunt d'institucions, sectorial, que no es passin el castellà davant d'una aparença estrangera, que s'adonin que poden comprar en català, que usin les formes catalanes en la seva carta, que introdueixin el català a la seva xarxa, que ofereixin més productes en català, que entenguin que els seus fills els convé entendre en català, que passin a animar l'equip en català en confiança. El meu fill petit va a futbol i no hi ha res que entregui més de polleguera que una mare concretament que parla en català amb tots els nanos i a l'hora d'animar és vamos chicos, venga chicos, sí, fins al dia que vaig començar a dir jo vinga força, força, i començava a dir res. Ei, estem empatats. Jo tinc més veu, però no hi ha com les mares per animar, de debò, això també us ho dic, mares, aneu-hi. Que s'adrecin per defecte en català als clients, que consumeixin productes en català, què més? Vinga, penseu en els vostres objectius d'actuació. Els podeu resumir en una pregunta? Perdó, una pregunta. En un objectiu, en una frase? Sabeu el que voleu? I de quina modalitat de canvi estem parlant? Hi ha essencialment tres modalitats de canvi. Hi ha una modalitat que és l'increment. Penseu en les cartes, és molt senzill posar-hi català. La tinc en 25 llengües, n'hi poso una de més. Hi ha un altre tipus de canvi, que és el decrement. Vull que treguis aquesta llengua, vull que deixis de parlar aquesta llengua. N'hi ha un altre, que és la transformació. No canvies d'interlocutors, però modifica els comportaments amb aquests interlocutors. Canviar rutines, ja ho he dit, costa més. Per tant, és més senzill introduir l'ús del català en persones noves que no pas transformar els usos ja establerts. Canviar de llengua amb el pare o amb la mare, que és una persona amb qui tens una certa confiança de fa bastant temps, passa. En conec uns quants casos, però no és el més habitual. I hi ha grans activistes de la llengua que no han canviat de llengua amb els pares i no tenen per què canviar, i són ben feliços. I jo diria que dormin tranquils. Amb els fills ja en parlaríem, és una altra història. Per tant, per exemple, no és cap mala idea que a l'hora que estem creant iniciatives noves en què hi ha xarxes socials, allò, Inpectore, que procureu planificar amb una certa gràcia per mirar que s'hi estableixi el català com a llengua per defecte. A veure, una segona reflexió sobre els objectius. Pondereu-ne la rellevància. Ja sé que en Llorenç us va parlar de l'eficàcia i l'eficiència, i com que ell és molt intel·ligent i ja us n'ha parlat, jo no us en parlaré més, però, a veure, quan ens plantegem un objectiu, estaria bé que sabéssim si el nostre objectiu té una durada, és efímer o serà durador. El canvi que plantegem serà durador, i quins elements tinc per dir que serà durador? O no, serà una flor d'estiu? Val la pena que m'esforci per un canvi d'un sol dia? Aquí potser és més lleig, però siguem molt honestos amb nosaltres mateixos. El canvi que plantegem és gratificant o és eficaç? És a dir, és superguai poder sortir a la televisió oferint una notícia molt important, que hi ha hagut alguna cosa que es menja a tots els titulars, però sabeu allò de donar de menjar o ensenyar a pescar? O sigui, donar el peix o ensenyar a pescar. Jo crec que és un exercici que sempre hauríem de ser capaços de fer sense descartar, alerta, que els exercicis que n'he dit gratificants, espectaculars, poden ser molt importants, perquè ens poden fer guanyar una quota de presència pública que ens permeti aconseguir
després desenvolupar objectius més duradors. Per tant, molta cura amb el que estic dient. Jo no estic dient només val la feina de formigueta que no surt mai a les notícies. No he dit això. He dit que ho sapiguem ponderar en un pla general. Per tant, i fent honor al que deia en Llorenç, tenim pendent. Ens calen mesuradors d'eficiència, millors tècniques. Quines són les millors tècniques? Perdó, un acàsum tan xulo que tenia jo ara, us havia posat la mel als llavis. Aquí. Vine cap aquí. No mireu ara, no mireu, que això és... I ens calen mesuradors d'eficàcia, és a dir, allò que aconsegueixi els objectius que ens hem preparat, que ens hem plantejat. Per fer això és evident que us haureu de plantejar sempre quines són les dimensions sobre les quals esteu actuant. Tornem-hi, al futbol. Futbol. Si volem incidir sobre els usos en un club de futbol, què farem? Sobre quina dimensió de la llengua actuarem? Vinga. He fet trampa. Us he dit sobre quina dimensió de la llengua. I ara ja m'hauríeu hagut de dir tots: ei, que estan interrelacionades, trampós. I us hauria dit: molt bé, no esteu dormint. De fet, molt probablement, imagineu un club mitjanet en què voleu incrementar-hi la presència i l'ús del català, molt probablement us haureu de plantejar que heu de tocar les mentalitats d'almenys d'una part de la gent que hi ha treballant, haureu de veure amb quins actors heu de treballar per canviar cada mentalitat, és possible que hagueu d'actuar sobre els coneixements, perquè potser, mireu, no escrivim els anuncis en català perquè no tenim ni punyetera idea. I potser aquí el que us cal és incidir sobre això, haureu d'incidir sobre els usos, i és fins i tot possible que hagueu d'incidir sobre el sistema. Mireu, ens diuen tot d'estudis que, sobretot per gent que no és catalanoparlant, té la sensació que el català és la llengua dels mestres, que el català és una llengua institucional, i ens cal estripar una mica la llengua, ens cal ajudar a veure que la llengua pot ser canalla, pot ser que amb la nostra llengua podem fer meravelles, i ho matem-ho aquí. Dit d'una altra manera, convé treballar coordinadament, que no sempre seran tots, però hem de ser capaços de treballar coordinadament amb totes les dimensions. És important que esbrineu amb qui us jugareu els quartos. Penseu en una empresa petitona. Qui són els actors, els agents d'una empresa petitona? Qui són aquests agents? Us proposo que els dividim, per exemple, en els interns i els externs. I a l'hora de parlar d'aquests agents, d'interns, doncs, home, hi ha la propietat, efectivament. L'amo hi té molt a dir, entre altres coses, perquè l'amo, per exemple, decideix qui contracta i decideix quina és la política lingüística de cara a l'exterior. Però, a més de l'amo, clar, hi ha la direcció, que no sempre té per què ser la mateixa. Penseu en grans empreses, en empreses mitjanes. Hi ha els quadres, i els quadres... Jo... tenia un amic que era d'una gran empresa automobilística del país i que m'explicava la diferència abismal que hi havia lingüísticament entre planta i oficines. I oficines es vivien en una llengua i a planta en una altra. Hi havia gairebé animositat des d'un punt de vista lingüístic. I no t'equivoquessis. D'acord? Hi ha els treballadors, per descomptat. I després hi ha un munt d'agents externs. Entre aquests externs hi ha la clientela. A veure, per què anuncien anar al menjar en les carnisseries halal? Home, entre altres coses, perquè molta de la gent que hi va, si sap llegir alguna cosa, sap llegir en àrab. Hi ha les administracions, hi ha els sindicats, hi ha la competència, què fa la competència? Recordeu l'experiència aquella de quan es va catalanitzar Ato? Quan va aparèixer Llet Nostra. I per què Llet Nostra funcionava en català? Perquè estàvem en plena campanya de boicot contra Pasqual, que ens volien colomar iogurts que no eren iogurts, i boicotejava la llet catalana. I gràcies a això, la gran majoria de les empreses catalanes lleteres etiqueten en català. Va ser un moment de canvi fantàstic, i a més popular, espontani, no planificat. Que es fotin. Els proveïdors. Tres exemples d'actuació. I amb això ja acabarem. Us dono tres exemples, més que res perquè vosaltres hi penseu i també perquè els estripeu, perquè us interesseu. El primer exemple a mi m'agrada molt i no és ben bé del vostre camp, que és un exemple que jo crec que és de dinamització reeixit, que és l'exemple de la Bressola.
Gairebé tothom deu saber què és la Bressola, és aquesta xarxa d'escoles catalanes laiques i cooperatives que es van plantejar com una manera de reintroduir el català en la Catalunya Nord. A la Catalunya Nord el tall de la transmissió intergeneracional va ser brutal. Pels vols dels anys 40 estava, després de la Segona Guerra Mundial, estava a tota velocitat, de manera que avui dia els nets i besnets d'aquella gent ja no sap català. I només el recupera gràcies, per exemple, a iniciatives com aquesta. A l'escola de Prada fa uns anys em van dir, aquí et puc dir exactament el percentatge de catalanoparlants inicials que tinc. Diu, és un 2%. I dic, caram, sí que ho portes. Diu, no, és que és fàcil. Tinc 100 nanos, un nano que és gitano, parla català, i un nano que és de Sabadell, parla català. Són el 2%. Dels altres no n'hi ha ni un que tingui el català com a llengua inicial. Què es van plantejar? Es van plantejar que el català fos la llengua vehicular docent i que fos la llengua d'interacció també entre els nanos, i ho han aconseguit. És a dir, si aneu a la Bressola, els nanos entre ells, quan no tenen el mestre, entre ells parlen en català. En català, d'acord? Però en català. Se serveixen d'una sèrie de tècniques, la immersió precoç, els agafen en 2-3 anys, l'atenció en grups petits, no tenen classes de 50 nanos ni de 60, ni són petitets. El que en diuen el fil d'or, i és que els nanos més grans saben que ells tenen la responsabilitat d'acollir en català els nens que entren i que són més petits, i ho saben, i saben que és una tasca compartida en una escola que té aquest ideari que els seus pares l'han acceptat. Hi ha una gran dedicació, això sí, és cansadíssim fer de mestre de la Bressola, perquè, per exemple, amb el primer curs, els mestres no només estan amb els nanos a l'hora de classe, sinó que també estan amb els nanos a l'hora del pati i a l'hora de dinar. Per què? Perquè al començament estan contínuament ajudant a proporcionar eines lingüístiques perquè els nanos puguin expressar-se en català. De tal manera que van al sorral i no sabien la paraula en francès, ni en cap llengua del món, perquè tenen 3 anys o 2 anys, i aprenen que allò es diu sorral i que allò es diu pala, i que per parlar el sorral es parla en català. I en 3 mesos la rutina s'ha incorporat. En 3 mesos els nanos es parlen en català entre ells, i el mestre pot anar a dinar a l'hora de dinar, que és una cosa que està bé de fer. Hi ha molta dedicació, és així. Els ajuda molt que aquest tipus de sistema, a més, té un èxit molt important. En termes escolars, tots els nanos que hi van se'n surten, per entendre's, aproven la selectivitat i, per tant, té molt bona reputació, tot i que no és selectiu ni elitista pel que fa a l'admissió d'alumnes. De fet, es paga en funció de la renda dels pares. Fem una mica d'anàlisi. Tenen uns objectius clars, volen incidir sobre els coneixements, però també sobre els usos, sobre les mentalitats, i té una rellevància màxima, perquè gràcies a ells continua existint la transmissió del català com a llengua quasi nativa, a nivell de quasi natiu, d'aquests nanos. Quan un nano pren una llengua amb 2 anys, no recorda el moment que la va aprendre. És el que ens passa amb el castellà a la majoria de catalanoparlants de partir d'una certa edat, que no sabem quan el vam aprendre. No ens en recordem. Com dic, hi ha una adquisició precoç molt acompanyada, hi ha acompanyament en la implantació de les normes d'ús, hi ha corresponsabilització dels actors, hi ha reflexió sobre el sistema. Una de les coses que s'han hagut de plantejar és quina és la posició del rossellonès, allò que es parlava antigament a la Catalunya Nord, ara s'estan morint els últims parlants de rossellonès, però hi ha uns quants trets dialectals que els incorporen, de tal manera que sí, diuen jo pensi, i diuen salla en comptes de sortir, ho han incorporat, això els dona legitimitat, això els diu, mireu, estem recollint la torxa de la gent d'aquí, no som només un empelt dels veïns de fora, que a més a vegades són perillosos, es volen independitzar i fan coses rares, no, som els locals amb connexió, però som els locals. Això és important en termes de legitimitat. Han pensat molt la voluntat de durada, i és un projecte que voldria ser infinit en durada, etern, bé, fins que el català deixi de ser català i passaria a ser una altra llengua, ja veurem quina, d'aquí, no sé, 2.000 anys. I demostren una gran capacitat de gestió i de mobilització.
Us dono un segon exemple, he dit que en diria tres. Un exemple de treball sobre les persones, directament sobre les mentalitats de les persones. Els tallers de conducta lingüístics, també crec que els coneixeu. Estic posant, com veieu, exemples externs a vosaltres, al Consorci en si, perquè després ja parlareu de les vostres iniciatives. L'objectiu és essencialment facilitar una conducta lingüísticament assertiva, és a dir, ser capaços es parteix de la base que els parlants de llengües minoritzades tenen dificultats per comportar-se de manera assertiva, ens costa més perquè hem interioritzat i hem passat de pares a fills que fer segons quines coses amb el català és perillós. Penseu només en les generacions i generacions d'homes masculins que han passat per la mili i que han après que sovint val la pena dissimular que ets polaco. A mi no em van voler, jo sóc inútil total per a tot el servicio a la pàtria de forma oficial, em van clissar ràpid, però el meu cunyat m'ensenyava el full d'instruccions quan anava a fer, quan van a fer la mili, i la primera, no us enganyo, la primera norma que tenia era hablar en espanyol en todo momento. La primera. I això no és encara violència simbòlica, és només una norma que saps que et castigaran si no ho fan, però d'anècdotes d'aquestes agafeu homes d'una certa edat i pregunteu-los. Allà hi ha ferides simbòliques importants. Bé, com que ho hem après, ara hem de desaprendre això, se'n diu indefensió adquirida. Penseu en les dones maltractades, per què no denuncien els seus homes? Bé, van cap als destinataris, els parlants del català que voldrien usar més la llengua, i intenten introduir reflexions i exemples de comportament que els ajudin a superar aquestes limitacions. Per exemple, una romanesa que ha après valencià i es troba que a la que saben que és de fora, paf, li passen al castellà. Li fan reflexionar sobre això, pensar-hi conjuntament, dir, mira, és que no t'ho fan per mala fe, per tant no és qüestió aquí de crear segons quins tipus de conflicte, però l'ajuden a desenvolupar respostes útils del tipus, ei, jo ja puc entendre el castellà, però em seria més fàcil si em parlessis en català. Series tan amable de fer-ho. És devastador. Per la persona que volia ser simpàtic, perquè volia ser simpàtic, i què li ha passat? Que se n'adona també l'altre que està reproduint unes pautes de comportament que tenen molt poc sentit. Tinc una ex-alumna japonesa que és que era un acudit anar a aprendre qualsevol cosa, és un acudit anar a aprendre qualsevol cosa amb ella, perquè vagis on vagis, la veus ella parlant en català i el cambrer que t'acaba de parlar en català parlant-li en castellà, i penses, per l'amor de Déu, o vas amb una samarreta que digui jo parlo català, i tu! Sí? O aquell catalanista tímid que, ai, veu algú i li sap greu, i llavors li fa ràbia, doncs mirar de fer-li entendre, amb aquestes reflexions, com està funcionant sobre la base de prejudicis basats en l'aparença, en el color de la pell, i veure que la millor manera de superar el malestar que et genera un prejudici és actuant com si no existís, és a dir, superant-lo en la pràctica. I acabo, per tant, si definim bé el perfil del parlant, segurament el podrem ajudar més bé a modificar el comportament. I acabo, mira, un terreny que jo crec que és prometedor, que és la dinamització de l'ús a partir de l'ensenyament. Jo crec que val la pena que lliguem aquests conceptes, i amb això ja estic. Mireu, teniu milers d'estudiants, és un públic molt nombrós, que és accessible, que és proper, i que teniu la màxima legitimitat per oferir-los moments perquè posin en pràctica creació de xarxes en què posin en pràctica els seus coneixements. Us he parlat de lligar el que és aprenentatges, canvi de mentalitats i canvi de comportaments. I a més tenen unes necessitats clares. S'han apuntat a un curs perquè volen aprendre una llengua, i com es fa a les escoles oficials d'idiomes, si tens les possibilitats, desenvolupes allò, siguin grups de conversa, siguin voluntariat, hi ha moltes iniciatives i vosaltres en sabeu més que jo, per tant, mireu-vos. Això ens ajuda a fer tota una sèrie de coses, la col·loquialització, això ens ajuda a inserir aquestes persones en xarxes d'usuaris, voluntat de durada, ens interessa crear
xarxes d'usuaris. Això ens ajuda a transformar les mentalitats. Això ens ajuda fins i tot a convertir el que eren usuaris, perdó, aprenents en usuaris i fins i tot en consumidors de llengua. I si ho feu lligant-ho, que no cal que sigui així, però si ho feu lligant-ho amb voluntaris que siguin usuaris habituals del català, també té un impacte que hauríem de saber mesurar adequadament. Transformem els usos. Més d'un i de dos i de tres voluntaris diu, ara he après a no canviar de llengua pel mer fet que la persona que tinc al davant tingui un color de pell diferent del meu. Creeu xarxes d'integració, i això és un favor al país fonamental. Són les xarxes d'integració, que a més són lingüístiques, però són xarxes d'integració. Transformem les mentalitats i, de nou, teniu la màxima legitimitat, però és que les persones que us venen també tenen la màxima legitimitat. Per tant, de fet, qui millor que els vostres alumnes per eixamplar el nombre d'usuaris? No són els únics. Us he dit que parlaria de tres exemples i és el que he fet. Hi ha moltes més activitats de les quals parlareu vosaltres al llarg que n'esteu parlant aquests dies. Deixeu-me acabar. Crec que facilitar els canvis de comportament és complex, però és possible. Cal tenir en compte les diferents dimensions del fet lingüístic. Cal tenir present la complexitat de l'espai social. No, què us he de dir? El món no és senzill, és complicat, és complex. Cal analitzar els objectius i els recursos disponibles i, finalment, sobretot, cal tenir-ne ganes. I ara suposo que és l'hora de, no sé si de parlar-ne, de... Gràcies per la vostra atenció. Un moment que em tiraré la beguda. Sí, bé. Obrim el torn de paraules, però avui us demanem, que ahir no hi vam pensar, o abans d'ahir, que aniria bé que les persones que voleu intervenir que us identifiqueu amb el nom i el centre, sisplau. Podeu començar. Ara és quan es començava a despertar. Sí, vols dir? Algú vol fer alguna pregunta? Tenim una. Bon dia. Jo et sento, però no sé si... Ha dit hola, bon dia. Gemma. Noemí Ubach. Hola, bon dia. Puc anar? Gràcies, Xavier. Ha sigut una intervenció molt interessant. Et volia fer una pregunta. Una de les... dels temes recurrents sempre quan parlem de canvi lingüístic, parlem sempre de l'actitud dels catalanoparlants que canvien de llengua davant d'una persona que té una aparença determinada o davant d'algú que parla en castellà, etc. Hi ha dades sobre si el nombre de catalanoparlants que mantenen el català davant d'algú que mantenen el català en diferents àmbits, això ha anat creixent o ha anat disminuint? És a dir, les persones que són mantenidores lingüístiques, em sembla que en dieu així, això de quina manera ha evolucionat? Si hi ha dades o es pot saber? A veure, disposem de dades declarades i són dades declarades sobre comportaments normatius en què es diu, si tu trobes en aquesta situació, què fas o què faries? Per tant, aquí hi ha, entre els especialistes hi ha parers diferents de fins a quin punt ens les creiem o ens les creiem. Creiem que reflecteixen els comportaments o creiem que reflecteixen disposicions que després no necessàriament es compleixen. Jo soc bastant escèptic amb aquestes dades. No sé si ara l'Albert Fava per aquí, amb qui parlem d'això tot sovint, però que tu coneixes. Ell hi creu més en aquestes dades. El que es veu amb aquestes dades és que ha crescut per generacions, va creixent la disposició de tant de catalanoparlants com de castellanoparlants a convergir cap a l'interlocutor. D'acord? Per tant, hi hauria més catalanoparlants disposats a convergir cap al castellà en generacions joves, que no pas en generacions més grans, però també hi hauria molts més castellanoparlants disposats a convergir cap al català en generacions més joves, que no pas en generacions més grans. Dit d'alguna manera, seria el contrari de la solució que una mica apuntaves tu. Els uns que militin molt, que els altres vindran cap a nosaltres, les dades declarades diuen que passa això. Jo crec que aquí necessitaríem estudis més d'observació,
perquè tinc la sensació que això és part de la història, és a dir, que certament hi ha un percentatge superior de castellanoparlants disposats a passar-se al català, i que ho fan, i que parlen en castellà, perdó, en català. És possible també que hi hagi un nombre superior de catalanoparlants disposats a passar-se al castellà, però també diria que a veure, es va extingir o s'està extingint els catalanoparlants que no es passaven al castellà perquè no sabien fer-ho, i per tant que no hi havia cap mena de motivació de principis, aquesta gent es va extingint, i en canvi jo diria que ha crescut la dels catalanoparlants que per defecte, d'entrada, es mantenen en català, tot i que tenen la possibilitat de passar-se al castellà, i que ho fan en un nombre de situacions concret, però que no és necessàriament, a veure, que no s'hi passen necessàriament perquè la dependenta o el dependent els parli en castellà, no, que aquí s'hi poden mantenir amb tota tranquil·litat, però que en canvi, doncs, amb una senyora gran que ha caigut a terra i que interpreten que no els entendrà d'una altra manera, amb aquesta sí que li parlen en castellà. S'entén què estic dient? És a dir, que tinc la percepció que ha crescut el nombre de gent que viu instal·lada en català podent fer altres coses, i que fa servir el català per defecte podent fer altres coses, mentre s'ha extingit els que no podien fer altres coses. I alerta, és que viurem en aquest món, viurem en un món en què de fet tots els catalanoparlants podran fer altres coses perquè tindran competències per parlar altres coses, i el que haurem de gestionar és per què no ho fem. S'entén com m'he anat molt amunt? Alguna altra pregunta, sisplau? Gràcies, sóc Miquel Estruba. Tornant a aquest tema que com a psicòleg social m'interessa especialment, jo crec que tots som militants de Convergència, enteneu-me, en el sentit que variem la manera de parlar amb algú que parla una altra llengua, i no som conscients d'aquesta petita convergència, que no és un salt cap a la llengua de l'altra, sinó una adaptació parcial. I això passa quan parlo en anglès amb americans, nord-americans, començo a dir ja, és a dir, m'ajusto, m'acosto lingüísticament i d'altres maneres segurament a la manera de parlar de l'altra sense un canvi de llengua. I potser hauríem de veure els russòfons de Letònia si parlen el mateix rus amb els letons que parlen a casa. M'imagino que no. És a dir, ells també convergeixen en la mesura que poden, que no és gaire en molts casos, tot i que ja has dit que molts russòfons ara han après letó. Llavors la meva pregunta és, una mica com a consorci, no hauríem de fer reflexionar la gent catalanoparlant de les moltes maneres d'adaptar-nos al no catalanoparlant sense canviar de llengua, i fer una mica campanya d'això, perquè d'alguna manera informal ja ho fem, no? Parlaré més a poc, o utilitzaré paraules que entendràs, o si no m'entens. Són maneres de convergir sense fer aquest salt. Segurament ho fem nosaltres, però la qüestió seria de fomentar que el catalanoparlant que no és militant o que és massa militant de la convergència estricta i passa massa de llengua, reflexionés amb això. Si em permets un comentari, aquesta seria la visió de la psicologia social, i lligaria per exemple amb la visió d'aquella dels tallers de la llengua i amb moltes altres iniciatives. Hi ha després una visió una mica més política que jo crec que té pes, que és la idea del paquet de drets i deures. A veure, la vida en comú es basa en l'assumpció d'un paquet de drets i deures. És a dir, jo sé, per exemple, que doncs, a les 4 de la matinada no és gaire lògic que em posi a tocar el clarinet en lloc que no sigui potser al mig de la muntanya o al saxo. Jo sé que jo tinc dret a tocar un instrument, però tinc uns deures
per exemple, no molestar el meu veí. I els teòrics de la política diuen allò de la meva llibertat de moure el puny s'acaba on comença el teu nas. Jo puc moure el puny per tot arreu, però esclar, si acosto el puny excessivament al teu nas, allà hi ha una zona on s'acaba la meva llibertat. Molt bé. En llengües ens passa el mateix. Tenim establert una sèrie de paquets, uns paquets de drets i deures. I les generacions que van viure, sobretot, que s'han socialitzat al llarg del segle XX, van anar assumint que ells tenien un paquet de drets, per exemple, que podien parlar en català a casa, que podien parlar en català al carrer, i que tenien una sèrie de deures, per exemple, saber castellà, i per exemple, fer servir el castellà amb l'administració, i després fer servir el castellà a l'escola, i fer servir el castellà amb els castellanoparlants, i fer servir el castellà amb desconeguts que no semblessin catalanoparlants. Aquest paquet de drets i deures és mòbil, d'acord? Pot anar canviant a partir de la reflexió. Llavors, què hem estat fent ja amb la campanya de la norma? Recordeu, què feia ja la campanya de la norma? Deia, el paquet de drets i deures del franquisme ja no ens agrada, ja no el volem, no el considerem legítim. Per què no el considerem legítim? Doncs perquè vostè, senyor de Madrid, que ha vingut aquí amb un paquet de drets i deures que li deia jo tinc dret a viure en monolingüe castellà en Espanya, perquè estamos en Espanya, aquest és el seu paquet de drets i deures, i no té per què ser agressiu, pensa ell. No, els altres que facin el que vulguin, però que no incideixin en la meva vida. Per ell, això és un dret. Doncs ara aquí estem dient, alerta, aquest paquet de drets i deures ja no va així. Per exemple, creiem que la integració plena a aquest país implica aprendre la llengua d'aquest país. Jo això ho vaig aprendre d'una senyora gran, i abans ho havia après de la meva àvia. Per mi va ser un xoc molt maco, i era molt petitet jo. Els meus pares, formats en l'època del franquisme, quan s'havia d'introduir el català com a llengua d'aprenentatge, era una qüestió, no és que se'n parlés, però no era especialment, no és que hi estiguessin ni a favor ni en contra en aquell moment, nens del franquisme. I la meva àvia, més gran, la recordo, estava cosint a màquina, i li dic, i a tu què et sembla? Jo era grandet quan es va introduir. I a tu què et sembla? I em va dir amb tota tranquil·litat, diu, home, han vingut a Catalunya, han d'aprendre català, no? Si han volgut venir. Veieu el diferent paquet de drets i deures que tenia la generació del franquisme i la generació prèvia? La generació prèvia tenia claríssim que en el paquet de drets i deures hi havia, ei, sense cap mal rotllo, però no et pots comportar com si fossis en un territori colonitzat. Hem de ser capaços d'incorporar en el paquet de drets i deures de la gent que ha anat venint la idea de, ei, però si t'acollim fabulosament bé, però sàpigues que almenys després d'un cert temps tu també tens deures. Perquè si no ens quedem en un país on tots són drets, sobretot per uns. Però recordeu l'article 3 de la Constitució. Allà no se'n van estar de posar un deure. I recordeu la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut, quan va dir que sí, el castellà és llengua, perdó, va dir, les dues llengües en igualtat. Només faltaria, diu, seria inadmissible que no fossin iguals, però el castellà és obligatori i el català no. És el seu paquet de drets i deures. És fins i tot prepolític. Sovint no se n'arriben ni a adonar que ells venen amb una maleta, amb uns drets, i esperen que tothom els... uns drets, per exemple, derecho a l'educació en castellano. Ho veieu com és un paquet de drets i deures? I aquí es diu, és que aquest dret no l'hem reconegut. Bé, si no hi ha més... Sí? Doncs l'última, sisplau, perquè ens estem passant bastant del temps. Soc la Rosa Tintó, de l'oficina de Parets del Vallès. La pregunta és, teniu dades del percentatge de canvi de llengua de català a castellà, del canvi de llengua de l'administració local? Perquè, clar, podem ensenyar molt això, els drets i deures, però, clar... Vols dir dades que mostrin els usos lingüístics orals en l'administració local? Sí, l'atenció al públic. Jo no sé que existeixin. El que sí que tinc són molts treballets d'estudiants del màster,
això és la publicitat, l'espai de la publicitat. Tenim un màster sobre i un postgrau de política lingüística i gestió del multilingüisme i tot sovint ens fan treballs i ens miren com funcionen les tries de llengua a sanitat, a aquests llocs. I hi ha una molt gran adequació, molt gran convergència cap a la llengua de l'usuari. De l'usuari. Ah, llavors sí, estàs, sí. El missatge és contradictori. I després una altra franja que també... De la franja, heu parlat de la franja de sisè de primària a primer d'ESO, però de quart d'ESO més o menys a batxillerat, això teniu dades? Perquè la percepció que tinc sí, jo... Sí, però ha? No les tenim explotades. Estem recollint, de fet, aquest any encara estem recollint dades de batxillerat. Per tant, d'aquí no gaire, tu ja t'ho podré dir, però de moment no les tinc. Bé. A partir d'ara començarem amb la presentació de les bones pràctiques dels centres i per això passo la paraula a la Teresa Tort del Centre de Normalització Lingüística de l'Empanadès i el Garraf.